La primavera vol celebrar la castanyada a casa. Per aquest motiu, l'associació de veïns proposa al barri que durant aquesta setmana decori les façanes de les cases amb temes relacionats amb Tots Sants i Halloween, tal com van fer l'any passat, però sense gent al carrer. Els participants hauran d'enviar un vídeo a l'associació de veïns amb imatges de la seva ambientació. Hi haurà 3 premis a la millor façana i 3 més a les disfresses més destacades. Tot plegat sense l'habitual sopar a la pista del carrer Guatlla, que fins fa 2 anys s'acompanyava d'un túnel del terror molt participatiu. No volem fomentar que es juntin diferents famílies dintre d'una casa. Crec que hem de ser conscients de la situació que tenim avui dia i bueno, l'any que ve espero que sigui millor. Sobretot, la mateixa família, disfressar-se i la decoració del jardí, de la façana, de tot el que es pugui veure des del carrer. Sobretot que no hi hagi gent al carrer tampoc, no es repartiran carmelos, no hi haurà servei de bar, no farem cap activitat. A la resta del poble, la d'aquest any també serà una castanyada diferent, sense festes ni sopar populars a causa del toc de queda. La Generalitat recomana celebrar la diada amb les mesures de seguretat habituals, en família i en grups reduïts de només 6 persones, tret que tots siguin convivents habituals. Es prohibeix l'organització de túnels del terror i l'activitat de truc o tracte, amb la que infants van per les cases demanant llaminadures.